Adicias a tutis! Vos retroviuei per aquesta nouvelle vidéo sur la place del Capitoli. Duncos, lu Capitoli qu'es aquò? E bé, lu Capitoli pot ésser un des 7 puèges de Rome d'un de l'antiquitat se nou sabo lu temple consacrat al diu Jou. L'edifici on se trouve lu congrès, non pas aquel, lu congrès american, e de segur di nostre cas parli de l'hostal de ville de Toulouse. Se dits qu'abans, l'actual Capitoli fuguet bastit sur l'ancien temple dedicat al diu Jou. Puis, a partir de 1190, le Capitoli fuguet designat com un seti administratiu. A l'edat mitjana vengueru los capitulats qu'èran lo magistrat de la vila. Èron al nombre de uets com los quartiers que compausaven Toulouse. Èron al cap del consistori, o consell municipal, dins aquel bastiment. Aquella plaça pagèra 126 metres de longo per 92 metres de largo, sur 12.000 metres carats. Imaginatz lo monde que pot hi caber dessus. Per vos situar, sen a 144 metres al dessus del nivell de la mar. Sur la façade de l'hostal de vila se vei 8 pilars que representan los 8 capitulats. L'inscripció Capitolium en lettres daurades, un timpan que porta les lettres R et F per República Francesa, sul teulat, al centre, 4 estatues, la justícia i la força sul costats, amb els 2 àngels que porten l'escudet del rei de França. A l'esquerra del bastiment, les estatues de Clemence Isaura i de Pallas on se debanen els jocs florals. I a la dreta del bastiment, sul teatre del Capitoli, les estatues de la tragedia i de la comedia. E què podem encara trobar sur aquella plaça? La cruz occitana de segur. Popularment, la cruz occitana és un dels símbols que representa la cultura i la llengua occitana. És a partir de 1995 que aquella cruz fuguet instal·lada sur la plaça del Capitoli. Aquella obra d'art fuguet dissenyada i creada per l'artista pintor i escultor Raymond Moretti. És faig de bronze i pesa 20 tonos. L'artista hi ha ajustat els 12 signes astrològics. Sabes dire el signe del zodiac en occità? Revisant? Anan, Aret, Taure, Bessus, Cranc, Leu, Verge, Balança, Escorpió, Sagitari, Capricorn, Aquari, Peixes. Ara els venguts de professionals de l'astrologia. M'agradaria ajustar també que Raymond Moretti bastiguet el plafó de les arcades del Capitoli. Aquell plafó conta tota la història de Toulouse, de la debut de sa naixença fins al jorn d'avui. L'història de Sant Sarni i del Taure, els capitulats que són vestits de rouge i de negre com els maillots de l'equip de rugby de Toulouse. I, enfin, Carlos Gardel, que nasquet a Toulouse abans de partir en Argentina. E aquí, els amics, espero que tot això vos ha agradat. Trentaietz pas de deixar un comentari o de votar un aimi. Aleu!